Al Servei d'Atenció a Domicili del Consorci Sociosanitari d'Igualada donem servei als domicilis d'Igualada i de la comarca de l'Anoia i atenem tant els casos amb finançament públic com aquells casos privats que paga la pròpia persona usuària o la seva família. Fem tasques domèstiques de suport a la llar, com la neteja i la cura de la roba, i també tasques d'atenció personal, com llevar o enllitar, higiene personal, àpats, suport en la medicació, acompanyaments o suport en tràmits i gestions. I també oferim servei de psicologia i fisioteràpia a domicili. Previ l'inici del servei, realitzarem una visita a domicili en la que ens coneixerem i junts establirem un pla de treball adaptat a les vostres necessitats.